Bona vesprada, el meu nom és Àngel Soriano i ja hem mantingut la videoconferència i ara el que havien quedat és que em faria un xicotet vídeo per més o més contar-vos què hem parlat. Vale. La primera de les qüestions és que estem dins del Moodle, vale? I així en tinguem el nostre curs, vale? 036 i anem a tindre les unitats. En aquest cas, les unitats tindreu unitat 1, unitat 2, són 6 unitats, però cal tindre present que la tercera unitat està dividida en altres 6. Aleshores, d'alguna forma, els temps, les 8 setmanes, ens serà una miqueta, diguem-ne, comprimit, però tampoc anem a fer, diguem-ne, massa activitats que ens porten molt de temps. En la primera part, així en trobarem les notícies, és on vos ara, diguem-ne, vos aniré notificant les dades, límits de lliurament de les activitats, així com que ara quan terminem, diguem-ne que així també vos ficaré el vídeo que ara s'està gravant. Si anem a la presentació del curs, que és bàsicament el que hem fet, fixeu-vos que en totes les unitats n'hi ha fòrum, perquè evidentment el curs està focalitzat o diguem-ne que m'agradaria que d'alguna forma compartirem els aprenentatges entre tots. Soc conscient que n'hi ha molta de diversitat en quant a, diguem-ne, nivells educatius i també de matèries. Aleshores, això pot ser molt enriquidor. Per què? Perquè, evidentment, la idea és que anem construint el nostre aprenentatge i també compartim amb els nostres companys i en puguem tindre una visió global per donar-nos compte que quan parlem de competències estem parlant no únicament d'un contingut, sinó de com aquest contingut desenvolupa una forma de fer en l'alumne. I de quina forma podem anar avaluant el seu procés d'aprenentatge i no només un moment o un producte final com moltes vegades sí que també podem fer. Evidentment, una cosa no lleva a l'altra. Si vos fixeu, en la unitat 1 anem a trobar-nos dues presentacions. Totes les presentacions i materials els tingueu, diguem-ne, com triplicats, en diferents formats, perquè no n'hi ha cap problema. Podeu trobar-vos una presentació d'OpenOffice, que únicament serà clicar i se descarregarà en PDF, per si de cas esteu mirant en un altre moment. En els llocs que n'hi hagi enllaços així no funcionaran, això ja ho som conscients, i la presentació de PowerPoint. Si vos va bé, anem a mirar la presentació. S'ha descarregat, jo així, l'única cosa que anem faria seria obrir-la. Anem a obrir-la i anem a mirar d'alguna forma què és el que hem fet. Anem a clicar per tal de tindre la pantalla completa i així en podrem repassar ràpidament. No es veu, però ahir a baix en diu Cefire Torrent, ja ho mirareu. L'avaluació dels aprenentatges i competències i rúbriques. Com anem a treballar? Com bé s'ha contat, està organitzat en 6 unitats, la tercera a la seva vegada també, i en totes elles el que anem a tindre és una participació, una xicoteta acció, i la participació o comentari en el fòrum de cada una de les unitats. Per obtenir la certificació caldrà presentar, evidentment a la fi, que ara parlarem de dates, el disseny d'una rúbrica final, així com la valoració dels aprenentatges, en comparació a una valoració inicial que farem a principi de curs. És a dir, aquesta valoració inicial és la que aneu a fer a les idees prèvies. Aleshores, aquest document restarà en la primera unitat i la replegarem després i serà part de, diguem-ne, aquesta comparativa que anem a fer en la mesura després d'haver passat el curs. La presentació de la rúbrica se pot fer per dues vies. Podem fer una videoconferència, que ja sé que és una mica més difícil, i sobretot després el que sí que està habilitat també, encara que ara no ho podeu mirar les darreres unitats, diguem-ne un altre fòrum on penjarem el document. Podem comunicar-nos o bé a través de missatge directe via el curs, si és una qüestió més personal, o bé si és un dubte general a través de, diguem-ne, el fòrum. És a dir, fiqueu pregunta i aleshores ho podem resoldre per tothom. Bé també a través del correu en aquesta adreça, bàsicament perquè així
en aquesta bústia podem concretar tot. Bé també a través de les xarxes socials, ahí tingueu el meu avatar en Twitter, ¿vale? Missatge directe, em podeu seguir, ¿vale? O bé també, com el que hem fet avui, ¿vale? A través d'una videoconferència que concretem, ¿vale? Ahí tingueu quina és la meva adreça en Skype. La videoconferència cal descarregar-se l'Skype? No necessàriament. ¿Vale? És una eina més que en tinguem i si algú vol, jo el que puc fer és concretar com avui, rebreu aleshores, no fa falta descarregar-se l'Skype, rebreu aleshores un enllaç i a partir de l'enllaç en podríem parlar. Prèviament jo m'he deixat els dilluns de 6 a 7, però no hi ha cap problema sempre i quan acordem prèviament el dia. El curs comença avui, 11 d'abril, i terminarà el 31 de maig. Aproximadament entre 3 i 4 hores en podem fer les feines. La feina important, diguem-ne, la tasca, la rúbrica, la comparació, la valoració final dels aprenentatges haurà d'estar presentada al fòrum, ¿vale? Pensada al Moodle el 29 al llarg del dia. ¿Vale? Ja concretarem l'hora a partir de la qual això ho deixem. ¿Vale? Per què? Perquè així el dia 30 i el 31 jo ja sí que vosaltres podeu valorar o fer comentaris entre vosaltres i a partir de l'1 de juny jo el que faré serà lliurar els aptes del curs. Les unitats en tinguem així, ¿vale? La web i la presentació del curs avui. La número 2 està vinculada en el marc legislatiu, en unes preguntes. Les competències, per això vos dic que dona igual el nivell educatiu en el que esteu treballant, ¿vale? O de qual en sou especialista, perquè anem a vincular què diu el nostre currículum amb les competències que va plantejar ja fa temps la UNESCO. I en aquestes competències és el que anem a fer aquesta vinculació i com podem treballar-les, de quines formes caldria entendre-les per tal d'alguna forma en poder desenvolupar després a les rúbriques, vinculades sempre, ¿vale? I en paral·lel, diguem-ne, amb la nostra normativa. ¿Vale? La unitat 4 estem parlant de les rúbriques per l'avaluació, és a dir, com fer-les, quins serien els descriptors, quants descriptors, les rúbriques quantitatives, les qualitatives, és a dir, quines n'hi ha, els diferents tipus, què ens ofereixen les editorials, ja sabeu que n'hi ha moltíssim, com podem d'alguna forma concretar-les més, les adaptacions que en podem fer-ne, etc. La número 5 anem a centrar l'atenció única i exclusivament en eines TIC per a aquesta elaboració de les rúbriques. És a dir, per a crear rúbriques jo puc agafar un Word o un document de Google, dona igual, ¿vale? I a partir d'ell en podem crear, diguem-ne, la descripció. Però si no vull crear-les perquè en la que n'hi ha o fer una adaptació més senzilla, n'hi ha diferents eines, algunes pàgina web, altres que se poden descarregar que ens pot facilitar alguna vegada la feina. Sí que és veritat que la gran majoria d'aquestes eines evidentment estan en anglès, desenvolupades bàsicament per americans, i aleshores en aquesta idea doncs es vindria molt bé a la gent de llengües estrangeres i a les altres en fent les adaptacions. I l'última, diguem-ne, que és aquella que cal mirar-nos a nosaltres mateixos com a docents, és a dir, l'avaluació de l'activitat docent. Com a docents ens fiquem a avaluar els nostres alumnats en mil i una coses, però avaluem la nostra tasca, ens autoavaluem, deixem que els altres ens evaluen, diguem-ne que ahir tindrem algun debat també, ¿vale? Aleshores, inicialment, ahir, aquesta sóc jo, ¿vale? Ahir en tingueu totes les possibles adreces, ja vos he dit que d'alguna forma si podrem aplicar en les altres i per ara, en aquesta primera part del vídeo, moltes gràcies. Molt ràpidament anem a parlar de les idees prèvies. Com hem fet abans, obrim. I en aquestes idees prèvies és molt senzill el que hem de fer. Hi ha un dibuix, la seva adreça, la citació d'on s'ha agafat i hem d'estar més o menys en anglès.
I aleshores n'hi ha tota una fauna, animals, en aquest cas, en la que s'està dient que l'examen serà el mateix per a tots, pujar a l'arbre. Evidentment, si fem la reflexió, hi ha gent que ho tindrà més fàcil que un altre. Fins ahí, no vaig a dir res més. Aleshores, en tinguem així una sèrie de preguntes que m'agradaria que intentássiu respondre-les des del punt de vista com a docents que sou. No concreteu massa, sinó inicialment. Quan parlem d'avaluació, de què estem parlant? Què avaluem? Avaluem competències? Com avaluem? Qui realitza aquesta avaluació? N'hi ha algú que faci coavaluacions entre iguals? Avaluem, pot ser habilitats? En fent autoavaluació, una avaluació de l'activitat docent, continguts, personalitzem l'avaluació. En tot això, la idea és fer una valoració personal, reflexió, on dones resposta a les preguntes, per tindre un debat al fòrum. Aquesta primera fase serà un document escrit que després reprendrem per fer la valoració final i fer una comparativa. Aleshores, pense que estaria bé una redacció entre unes 20 o 25 línies, més o menys. És a dir, penseu una miqueta i aleshores feu la vostra. I a partir d'ahí fiqueu una nova entrada al fòrum de la unitat 1, d'aquesta presentació, i això ho tingueu de temps per a poder fer fins al dimecres de 9 d'abril. D'ací, més o menys, en una setmana. Aleshores, com he dit abans, estem en edició, perdó. Moltes gràcies i ens trobem a la salsa.